Bon vespre, Victòria. I d'hores d'ara, com dèiem, en aquesta plaça d'Espanya, fins fa uns minuts no hi havia gaire gent, però ara sí que ja s'han començat a concentrar els manifestants d'aquesta concentració que, com dèiem, s'ha fet arreu de l'Estat, a totes les places d'Espanya, de tot l'Estat espanyol. I aquí, a Palma, la capital de les Illes, hi ha Miquel Mascaró, que mos acompanya. Bones, com anant? Hola, què tal? Bon vespre. Bé, representant de Unió Cívica per la República. Sí, senyor, sí. Mos conti, què és exactament el que demanen avui en aquesta concentració? Bueno, aquí demanem dues coses. Primer, fem una reflexió que no volem caure una altra vegada, com va passar en 1978, a on mos varen endossar una monarquia vigilada pels poders fàctics d'aquest país. Per tant, va estar molt vigilada aquesta Constitució que tenim ara, i no volem que ara, en nom de la democràcia, mos tornin a endossar en Felipe, en el seu fill i Sereu, no volem que mos ho torni a endossar i tornar a tragar 40 anys més de monarquia. Vostès apostarien, entenc, per un referèndum, idò? Sí, nosaltres apostam exactament per el que vulgui la ciutadania. La ciutadania és qui comanda. No hi ha UCR, ni partits polítics, ni res. La ciutadania és qui comanda. I nosaltres fem una apel·lació a la ciutadania, lògicament lluitarem perquè votin el que nosaltres demanem, que és una república. Sabem que no ho tindrem fàcil, però hem de lluitar per això. Bueno, veiem que en aquesta concentració hi ha diferents, en aquest cas, partits polítics que també s'han sumat en aquesta manifestació. Sí. Qui és qui ha convocat exactament aquestes concentracions i a qui va dirigir? Aquí a Mallorca, Unitat Cívica per la República. Principalment està dirigit a la ciutadania, en primer lloc, ciutadans, en el poble. El poble en el qui va dirigit. Després han parlat, lògicament, amb partits polítics, amb tots els partits polítics, des del PSOE, Esquerra Unida, Podemos, Esquerra Republicana de Catalunya, més, han parlat amb tothom. Per tant, en això... En què consistirà aquesta trobada? Perquè entenc que és aquí a les 8, a la plaça d'Espanya, com sí. Arreu de les places d'Espanya del país, sí. Però entenc que se llegirà un manifest, no? Sí. Sí. I en quines línies va aquest manifest? Aquest manifest va en la línia que t'he explicat tantes. En la línia de convocar un referèndum, de donar la paraula en el poble, que no l'hem tinguda durant 40 anys, a pesar de que mos pareix que sí que l'hem tinguda, i que no se mos disfraci una vegada més la democràcia, sinó que volem una democràcia real, i, lògicament, la unitat de l'Estat mai ha estat protegida ni per la monarquia ni per la dreta. Sempre que s'ha desvertebrat aquest estat, sempre ha estat en mans de la dreta i de la monarquia. Sempre. I en aquest moment torna a passar el mateix. No és que estiguem en contra de la dreta a decidir, ni mucho menos. Faltaria més. Els republicans sempre vàrem apostar per això. Miquel, Ida, moltíssimes gràcies per les seves paraules i que vagi bé. Moltes gràcies. Bé, però, a part de Miquel, que quan dèiem és de Unitat Cívica per la República, també hi ha alguns companys seus que han muntat aquesta paradeta aquí a plaça Espanya. Bones tardes. Hola, hola. Com ha rebut vostè la notícia de que avui el rei abdicava? Pues por la televisión, puse la televisión y me enteré. Y entonces, claro, pues no estoy conforme. No estoy conforme porque no quiero que él se va y te deja otro sin votarlo. Yo quiero que decida el pueblo. Y el pueblo, si ve, además que vaya a votación y lo que el pueblo diga, gana. Usted como republicana, ¿cómo ve al príncipe Felipe, al futuro Felipe VI? Que es un heredero de su padre, eso es lo que veo, que el padre lo deja y ya está. ¿Lo ve preparado para gobernar? Pues no, la verdad no, no. Lo veo preparado pues para seguir como su padre y ya está, pero no lo veo preparado. Pues muchísimas gracias por sus palabras, gracias. Vale. I doncs ja ho veus, en aquesta plaça d'Espanya, Victòria, s'hi està concentrant tota aquesta gent que veus. Fins fa res, uns minuts ja veieu que no hi havia gaire convocatòria, de fet hi havia més presència policial des de la policia local de Palma i també les forces de la policia nacional que els propis manifestants. Com veiem, hi ha gent de tota edat i també en aquesta plaça d'Espanya, com dèiem, s'hi concentren ara i la manifestació no tindrà cap tipus de recorregut, sinó que serà just aquí, en aquesta mateixa plaça d'Espanya. Aquí tenim, per exemple, aquest senyor que, com veiem, ha vingut orgullosos amb la seva bandera republicana. Bones, com anem? Molt bé. Vostè de Bones, és de Palma? No, bueno, sí, no som de Palma, però som nat a Felanitx. Vostè nat a Felanitx i
M'ho conti, avui què troba en aquest dia? Perquè al final no deixa de ser història. Bueno, és una sorpresa perquè m'haurà que faci de sorpresa i és una cosa que no, jo no veig molt propi, és de que se facin de la manera de les coses, de la manera que se fan, perquè ja m'han passat 40 anys de monarquia, que tampoc no sense contència en el poble, això, i ara mos volen parar el príncip una altra vegada, 40 anys més de monarquia, sense una consulta en el poble, això tampoc no ho veig, no és propi. I vostè creu que si es vota sortirà república o monarquia? Jo no ho vull dir, jo no puc dir, el que puc dir és una cosa, que la gent està molt, ja molt cansada de tantes coses que han passat. Moltíssimes gràcies per les seves paraules. I nosaltres quedem aquí, en aquesta plaça d'Espanya, i vos aniran informant de nostres companys dels serveis informatius d'aquesta casa. Gràcies, fins demà.